El Premi Esperança, categoria col·lectiva, és per al grup Obrim Pas. Es tracta d'un grup musical que ha viatjat a Palestina, formant part d'una brigada de músics catalans. Han cantat i han viscut amb la població tot tipus d'experiències, tant de bones com de dolentes. També han fet moltes cançons dedicades a Palestina. Recull aquest premi el senyor Miquel Gironès. Ara estic un poc nerviós, no soc molt de parlar en públic si no està fosc i la gent està en un escenari. Això. Bueno, estava parlant amb Nabil, que ens va acompanyar en el fantàstic viatge. Fa 5 anys tenim més panxa, les arracades s'han fet més grans. Va ser una experiència, la veritat, inolvidable. Bueno, primer de tot, disculpar la no presència de Xavi, Miquel i Robert, que estan a València preparant, per diferents motius familiars. El Xavi no ha pogut vindre, motius importants. M'ha dit que li haguera agradat molt estar així avui amb tots vosaltres. Està també tot el grup, estem molt agraïts. A banda, estem preparant, ens queda una setmana per fer els últims concerts al Teatre Principal de la nostra ciutat i són els últims concerts d'Obrim Pas. Uns concerts que ens ha costat molt de fer a la nostra ciutat, a València, al Teatre Principal, per motius també semblants als de l'apartheid que viu Palestina, és a dir, a la nostra ciutat cantar en la nostra llengua, en català, en el català de València, és complicat, no? A vegades també patim alguns problemes per això. Jo mateix l'any passat vaig estar detingut per la Policia Nacional, colpejat per el fet d'expressar-me en català. Bé, parlo un poc de l'experiència que vam viure quan vam anar a Palestina. Recordava alguns moments simpàtics, per exemple a la foto vaig anar a una barberia amb el Nabil, em vaig llevar les arracades, em vaig vestir mitjanament bé, em van afeitar la barba a l'estil de Jerusalem i vam entrar amb el Nabil a la mesquita de l'Aqsa un divendres amb no sé quants fidels n'hi havia allà resant a la mesquita. Va ser una experiència, la veritat, impressionant, sobretot de veure com els soldats israelis controlaven l'entrada de la gent. Clar, a mi això em va sobtar, com si així la gent va a una església i controlaren l'entrada, els soldats. Bé, vam tindre evidentment alguns problemes. El primer de tot, també vam anar amb l'Àlex, el nostre comandant, llavors de la brigada, vam tindre molts problemes, vam fer una preparació exhaustiva abans d'anar, vam tindre que volar via Riga, un viatge molt llarg, vam arribar a l'aeroport de Ben Gurion, ens van retindre una bona estona al Miquel, a l'altre Miquel, ens vam assabentar que a 2 brigadistes els havien retornat cap a casa. La veritat és que ho has vist a la tele des que eres xicotet, els teus pares, els nostres pares, com a bons lluitadors de la llibertat, ens han explicat moltes vegades el que passa a Palestina, però evidentment fins a que no arribes allà no te n'adones del que passa. Mateix quan anàvem a la comunitat africana a Jerusalem, jo vaig rebre uns improperis dels soldats que estaven guardant un poc allà el pas. La veritat és que a mi n'hi ha una cosa que me sorprèn, ara ja no me sorprèn, perquè ho podem veure així moltes vegades dels soldats o de la policia, però allí jo crec que l'actitud era més heavy encara. El que em va sorprendre molt és que una gent que ve d'un patiment anterior puga estar fent-li passar pel mateix patiment a un altre poble. El que em va sorprendre molt és l'actitud, no diré la paraula maleïda, però l'actitud feixista, l'actitud de superioritat moral, de superioritat física envers, ja no del visitant i del propi, dels xiquets, de les dones, de tot el món. Això em va causar un dolor interior, una ràbia interior que em vaig portar cap així. Ens vam assabentar de moltes coses que no sabíem, com la situació dels àrabs israelis, que ara, després de conèixer-la, diguem, sí, són palestins que viuen dins de l'estat d'Israel i que viuen una situació igual que els altres palestins d'apartheid, són ciutadans de segona. Ens vam assabentar
ens vam assabentar també de que n'hi havia jueus, de que n'hi havia ciutadans israelins lluitant contra l'ocupació. Ens vam assabentar, per exemple, quan vam anar a l'Alternative Information Center, on vam poder parlar amb el Sergio Yanis, que ens va resumir la seva lluita en una frase que se'ns va quedar gravada també. N'hi ha un món d'opressió i els que lluitem per un món de llibertat, jo crec que més clara aigua, no? Malauradament, així, a Catalunya, tampoc diré noms, n'hi ha polítics que ens diran avui que per defendre la causa d'un poble oprimit i no la dels opressors som uns antisemites. Vull dir, si vosaltres vegeu que estar a favor dels opressors quan a Catalunya, als països catalans, també estem patint l'opressió, una opressió diferent, però opressió, que estar a favor dels oprimits, dels que volen la llibertat, és anar contra una religió o contra una ètnia o contra una cultura, la veritat és que ja no sé qui repartir les cartes, però el joc està podrit, no? Es parla d'esperança al premi. Esperança, nosaltres, quan vam anar, anàvem a donar esperança, com ha dit el Tortell, però jo crec que tots el que vam rebre d'allí de la gent és esperança, o sigui, esperança dels xiquets que viuen als camps de refugiats, esperança de la gent desplaçada de les seues cases, esperança dels músics que malauradament la situació encara continuaven amb els seus instruments donant classes a un conservatori o tocant al carrer, dels músics que anaven tots els dies a les escoles a fer tallers de hip-hop, de rap, de música tradicional per a que els xiquets aprengueren música, dels mestres que tots els dies s'alçaven pel matí per anar a l'escola a ensenyar-li a aquests xiquets que n'hi havia esperança dels voluntaris, dels brigadistes, de la gent que venia de fora a donar també esperança dels lluitadors, esperança de les mares que tenien les fotos dels seus fills morts en la batalla, esperança que ens va copsar, que ens hem portat cap aquí, cap a la nostra terra. I recorde també molt un moment al Freedom Theatre de Jenin, ens va dir un company palestí, ens va dir que la tercera intifada, la intifada que venia, seria la intifada cultural. Nosaltres, Obrim Pas, immediatament ens vam apuntar a aquella intifada, si és que no en formàvem part ja. La intifada dels poetes com Mahmoud Darwish, la intifada dels pallassos com Tortell, la intifada dels cantants, dels actors. Nosaltres vos agraïm molt rebre el Premi Esperança i vos donem l'únic que tenim, que és la nostra música, les nostres lletres, les nostres cançons, perquè les utilitzeu com una arma més per guanyar la llibertat del vostre poble. Per favor. Em posa nerviós. He de dir que sóc un gran fan de la Riera. Fa uns dies que no m'agarra bé la connexió, però ja... Ja t'ho explicaré tot, ja t'ho explicaré. Després parlaré. Fem aquesta entrega. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Gràcies.